vídeo tutorial aprendrem com hem de fer per canviar les nostres dades del perfil del motlle. Accedint al portal claustre d'Espurna, procedirem a logar dins de l'entorn. En aquest cas és a Espurna. La nostra amiga Espurna. Per canviar les seves dades del perfil hem d'anar a la part superior dreta i seleccionar el nom del seu perfil, que és Amiga Espurna. Això ens portarà a una pàgina web en la qual podrem editar el perfil i modificar-lo. Aquí podem veure les seves dades i podríem procedir a canviar qualsevol de les dades que ens interessa actualitzar. Un cop ho tinguéssim fet, simplement caldria actualitzar el perfil i automàticament quedaria els canvis registrats. Si el que volem és simplement canviar la contrasenya des de la pàgina principal del perfil, pitgem canviar la contrasenya. Introduïm la contrasenya antiga i introduïm la nova dues vegades per verificar que tot ha anat bé. Si ens diu continuar i s'ha canviat la contrasenya, vol dir que les havíem col·locat correctament i com a tal ara tenim la nova contrasenya. Si el que volem fer en canvi és canviar la fotografia que ens dona per defecte, tornem a anar a editar perfil i en lloc de modificar les dades del registre, el que farem serà anar a l'apartat imatge, examinar, buscar la imatge d'Espurna que ens interessa, en aquest cas aquí tenim aquesta imatge de l'Espurna. Podem ficar-li el nom alternatiu a la imatge i en actualitzar el perfil el que farà és pujar aquesta imatge i actualitzar-la. I ja tenim la nostra imatge del nostre perfil.